Doncs anem a parlar de què podem fer per a recuperar la Ràdio Televisió Valenciana i parlar un poquet de la situació dels treballadors que estan treballant per a casa o cobrant per a casa. I bé, Vicent Mirsu, a part de ser una persona amb un cognom molt difícil de localitzar, ha treballat en Ràdio 9, durant gran part del procés de l'era ha sigut vicepresident del comitè d'empresa i en l'actualitat és el president del comitè d'empresa. Ha estat en tota la lluita i jo crec que és la persona les persones que més pot aportar. Així que si anem a veure primer, anem a veure un tour que és de Vergonya, que ha fet 2009, la gent que se'n va anar de l'ERO, que el primer ERO, les 10 persones que se n'anaren i que van formar 2009, han fet un bus explicant un poquet el procés i després Vicent que ens conta. Anem a fer un recorregut a la Comunitat Valenciana a través de les nostres finestres on comprovarem avui amb un fort agraïment, un agraïment a tota la gent del món de la cultura que avui ens fa arribar els seus cors, als treballadors d'esta casa que hem sigut acomiadats gràcies als tuits, les telefonades, els correus, els whats que hem rebut i estem rebent encara. Han estat 23 anys de treball davant dels micròfons de la ràdio pública valenciana intentant Bueno, pues vaig a acabar el curricular, vaig a despedir després de 24 anys d'haver viscut no deixem mai d'anar al trinquet. Bona vesprada de nit a tots i gràcies per haver vingut i interessar-vos per la situació que estem vivint a la Televisió Valenciana. Paral·lelament a quan es feia l'apagada, anàvem tirant els treballadors al carrer, segons apareix ahir en el vídeo, i anàvem privant al poble, que entenem que és el principal perjudicat de la situació, més encara que els propis treballadors que perden el nostre treball, perquè al cap de la fi hi ha molts treballadors que perden el lloc de treball en moltes empreses. Això sí té un component afegit, que és que tirar-nos a nosaltres al carrer com volen té una conseqüència de pèrdua d'un mitjà de comunicació en la llengua del poble, que com a mínim, a pesar de que puguem discutir sobre els continguts i tal, té una pèrdua en general. El que es veu, el Partit Popular, no només en les últimes setmanes, sinó en les setmanes anteriors, en la direcció que havien nomenat a través de les Corts, els havia eixit díscola, no era el que esperaven tindre, i van notar que per primera vegada no podien utilitzar, com havien utilitzat durant molts anys, la televisió com un instrument de propaganda. Això bàsicament se'ls havia passat des de finals de l'estiu, no estaven còmodes amb el model i quan va arribar la sentència de l'ERO van anunciar que anaven a tancar Ràdio Televisió Valenciana. Anem a tancar Ràdio Televisió Valenciana per a mantindre educació i sanitat, cosa que setmanes després s'ha notat que era una fal·làcia espectacular. Per tant, van tancar les emissions, però no es va produir l'aixida dels treballadors. Per tant, no es va produir cap estalvi. Per a que sapigueu quina és la situació real del que ha passat, és que des que van tancar el dia 29, la primera conseqüència immediata del tancament és que 3,5 milions d'euros d'ingressos que estaven garantits per a la campanya de Nadal, que anàvem a guanyar, és a dir, que anàvem a ingressar a valencians en la televisió valenciana, i es van perdre perquè van ser retenir. I al mateix temps van continuar pagant els salaris dels treballadors. Van continuar pagant i es paguen fins on estan pagant-se, és a dir, 1.500 treballadors cobrant des del dia 29 de novembre sense treballar amb un permís retribuït. La qual cosa, avui, en raons econòmiques, perquè diuen que no podrien mantindre la radiotelevisió, i estaran 4 mesos pagant-li el salari a 1.500 persones sense treballar, però és que a més, per acabar de retirar-nos, ens hauran d'indemnitzar. I aquestes indemnitzacions, en alguns casos,
hauran d'arribar al salari de pagar-nos el mínim de la reforma laboral, que és el salari mínim fins a les eleccions de l'any que ve. L'any 1998, Eduardo Zaplana decidís que el sistema de finançament de la Televisió Valenciana, que havia sigut fins a aquest moment la Generalitat donava una subvenció per a que funcionara la Televisió Valenciana. I si aquesta subvenció es desviava un poc, la Generalitat compensava en any aquesta desviació i demanava que hi hagués un mecanisme perquè l'any següent hi hagués uns controls per a que no es desviara aquesta subvenció. I així va funcionar des del seu naixement, en 1989, fins a 1998. A partir de 1998, el senyor Eduardo Zaplana fa una modificació legal que permet dir-li, escolta, si vostès es desvien del gasto, vagin a la banca, s'endeuten a la banca, en lloc de nosaltres compensar, hi ha una regulació, s'endeuten a la banca i aquest deute ja el pagarem més endavant. Que van, se'n van a la deute i si ens podem desviar i demanem un préstec, doncs ens desviem més i no hi ha un control. Es desvien més, se'n van a la banca i quan tot el segon any pagar, no tenen diners per a pagar, no passa res. Refinancem el deute i augmentem els interessos. I quan no passa res, van passar unes coses. I què passa? Quan arriba Camps i Pedro García, decideixen, per exemple, home, ja que este deute que estem generant no ens computa a nivell de deute de la Generalitat i volem finançar certs projectes, per exemple, projectes tipus Porcinos amb l'ampliació del València Club de Futbol o coses d'aquestes, per què no li donem diners als clubs de futbol a través de Ràdio Televisió Valenciana que no ens computa com a deute de la Generalitat i ens endeutem en els bancs? I per tant, se li donen 400 milions d'euros, dels 1.200 milions d'euros que ha generat Ràdio Televisió Valenciana de deute, se li donen 400 milions d'euros al València i al Villarreal. Per tant, és deute que la Generalitat no volia que computara com a deute de la Generalitat, que centrifuga a través de Ràdio Televisió Valenciana i en això financia els pelotazos urbanístics del València, del Villarreal i d'aixòs diners, per exemple, ho has gastat 35 milions d'euros finançat en deute bancari per a la Fórmula 1. Què passa? Que l'any 2010 la Unió Europea diu que les empreses públiques computen a l'hora de calcular el deute global de les administracions públiques i ahir esclata el pastís i ens trobem en un deute que arrossegàvem i que sabíem que ens hem de fer càrrec de tot això. I per tant, la Generalitat assumeix aquest deute en els pressupostos de l'any passat. Diuen, n'hi ha massa treballadors i per tant ens vegem obligats contra la nostra voluntat de tancar l'empresa. Altra falsetat, primer hauríem de veure per quina raó declaren nul·la l'expedient de regulació i el declaren per dues qüestions. Ocultació de la informació que justificava Toledo als representants dels treballadors. Mala fe en la negociació i intentar enganyar els representants dels treballadors. Vulneració de drets dels treballadors acomiadats perquè no van aplicar, a banda que no van tenir en compte els criteris que nosaltres plantejàvem, no valia res haver aprovat una oposició i tenia preferència si ho determinava l'empresa una persona que havien col·locat a dit fa 2 anys sobre una persona que havien anat en una oposició fa 15 anys. Però és que ni a Xina ho van fer, sinó que van triar qui es quedava i qui no, després dels seus criteris, si no els eixia el que quedava, a aquest el salvaven encara que els seus criteris haguessin anat fora. Totes aquestes qüestions es van tindre en compte per part de la sentència, que deixa una cosa claríssima, que contrasta amb el que diu la Generalitat. No és que el tiempo de la negociación terminó, y no se puede negociar. Esto lo que diu la sentència és que mai existió el tiempo de la negociación. Mai l'empresa va tindre en compte ninguna alternativa a tirar treballadors. No va tindre alternatives que es plantegen en qualsevol empresa com prejubilacions per a la gent més major de l'empresa, no va tindre en compte ni va acceptar cap mesura que plantejaren els treballadors de reduccions de jornada i salari per part dels treballadors, no va tindre en cap moment la possibilitat, no van acceptar, com nosaltres vam dir, que plantejaren un ERO temporal durant sobre tota la plantilla, els mesos que tenen falta per a mantenir l'empresa. Tot això que passa en totes les empreses, a la nostra no ho van tindre en compte. Per què? Perquè com l'objectiu era privatitzar i donar-li a guanyar diners a empreses privades, com més treballadors tiraren,
més oportunitat de negoci hi havia per a contractar treballadors a 800 euros que tenen la nostra feina. I es van encegar. Era el principi que s'aplicava la reforma laboral, no havia llegit encara moltes sentències i no sabíem com funcionaria, i llavors, clarament, al despatx de Garrigues Abogados nos dia, con vosotros estamos innovando. Y estamos innovando perquè si els eixia bé la jugada, eren de les primeres empreses públiques que la llei permetia tirar a treballadors. Sector públic, primeres. I si aconseguien tirar-nos en el mínim, sense respectar les oposicions, en criteris que es donaven la gana a l'empresa, que podien ser criteris d'adscripció al lloc de treball, que mesos abans els directius distribuïen a la gent i en funció dels criteris de salvament, aquest criteri servia primer per a les teles públiques i després per a l'ensenyament, la sanitat i el que volguem. I què va passar en paral·lel a quan estàvem fent aquesta qüestió? Es van crear dues empreses per a quedar-se en el negoci de les televisions autonòmiques privatitzades del PP. I quines eren aquestes dues empreses? Una es dia Sequoia, fundada per Miguel Ángel Rodríguez, el portador del govern d'Aznar, i una altra es dia Vértice 360, fundada per el marit de María Dolores de Cospedal. Esa és la realitat, la trista realitat de lo que ha passat en la nostra empresa. I la trista realitat és que no és un projecte que comença d'ara, no és una qüestió que el Partit Popular tinguera una intenció de privatitzar, no. Era un pla que es portava de fa molt de temps. A mi m'agrada guardar-me coses antigues i tal, i això està molt desobeït i tota la història aquesta. És un diari Levante, diumenge 11 de març de 2001. Zaplana anuncia que privatitzarà la gestió de televisió valenciana antes de 2003. I això ho veurem en els tribunals. Primer quan érem en un tribunal ordinari i social, el contenciós administratiu, la privatització, el tornaren a guanyar a l'Audiència de València i on va guanyar finalment a la sentència feta del Tribunal Suprem en 2010. Un procés que va impedir que es privatitzara totalment Radio Televisió Valenciana perquè ho guanyarem en els tribunals i en la mobilització de carrer. Què va fer el Partit Popular? La sentència que deia que no es podia privatitzar la Televisió Valenciana que teníem nosaltres, per a fer la nova llei audiovisual que van acabar en 2012, només van arribar al poder, van agarrar. Què diuen que és il·legal? Això. A la sentència diu que no poden privatitzar perquè això és il·legal. Doncs anem a canviar la llei i ara serà legal. Què diuen que és il·legal? Que no poden privatitzar tal. Què diuen tal? I finalment van obrir la possibilitat que si no els deixien de la jugada, podien tancar les televisions autonòmiques. I ahir és en el pla per a mi més dramàtic d'una situació que va més enllà del problema laboral i del problema econòmic, que és el problema social. Els valencians, com a poble, per primera vegada ens trobem que quan posem la radiotelevisió no hi ha ningú mitjà d'abast de tot el País Valencià que emeta la nostra llengua i que puguem posar els canals i veure televisió o escoltar ràdio en la nostra llengua a l'àmbit territorial. Sí que tenim algunes qüestions comarcals, provincials, locals, tenim la desconnexió d'Aitana, per la televisió espanyola i poc més. Pero siento que Canal No es la voz de su amo, que era la pantalla publicitaria del PP a mitad de legislatura, pues pienso que alguien puede haber pensado, es que todavía tenemos un año más, ¿no?, para hacernos servir de lo que hacemos en Canal No. Que a lo mejor esa nueva directora les haya fallado. La pueden cambiar de un día para otro, ¿eh? O sea, no, es que el problema es que no la podien canviar. Ah, no? No, el problema és que havien aprovat ells mateixos una nova llei, van fer una nova llei en el 2012 que a la directora per primera vegada l'anomenaven les Corts i havia d'estar 6 anys en el càrrec. Per tant, no podien destituir-la si ella no dimitia. I per tant és quan es produeix aquesta tensió tan bèstia fins al punt que ella es sent amenaçada perquè diuen que anaven a denunciar-la perquè s'havia incomplit el contracte programa per la programació que estava fent-se els dies després de l'anunci del tancament i ella dimiteix. Però el problema és que no la podien destituir i per això opten pel plan B.
Moltes gràcies.